Benvinguts a Busca'm el bosc. Avui us mostro el meu prat màgic. Com ja sabeu, vaig combinant una mica vídeos de caire més botànic, més científic, amb vídeos més espirituals. Per què? Perquè d'alguna manera parlar de les fades a mi em connecta amb la meva ànima, amb la meva veritable passió. D'alguna manera hi he estat connectada amb el món feèric, amb el món de les fades des de sempre, des de ben petita. Per què us ensenyo avui aquest prat? Mireu, en aquest prat hi ha tota una sèrie d'herbes que estan vinculades amb el món de les fades. La primera, el repunxó, del qual ja us n'he parlat en un altre vídeo, les campanetes. Si recordeu, al vídeo anterior us parlava de les campanetes dels Kew Gardens, a Londres, però és que no us ho perdeu. També tenim roures, petites plàntules de roures. Un munt de papallones, que no deixen de ser companyes inseparables de les fades. Veieu? Com us vaig dir en un altre vídeo, els roures estan associats a les dríades, a les guardianes de la foresta. I a més, avui és dia 1 de juny i per l'estiu surt una de les herbes més màgiques que podem trobar a la geografia del nostre territori. Mireu, l'Hipericum perforatum, o herba de Sant Joan. És una herba màgica que mereix un vídeo exclusiu. Veieu com brilla? És una herba meravellosa. Però aquesta us l'explico un altre dia. Vale? I per acabar, en aquest prat on vinc sovint a meditar i a connectar amb aquests éssers, tenim el Crataegus monogyna, l'arç blanc. Tota una sèrie de flora reunida en un mateix racó. I és que aquests éssers l'únic que volen és protegir i cuidar els llocs magnètics sagrats de la Terra. Cuiden i protegeixen la natura. I jo crec que d'alguna manera el meu profund amor envers de la natura em vincula directament amb elles. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm el bosc. A reveure.